No, no, l'objectiu era salvar-nos, arribar als 30-33 punts, ens havíem marcat com a objectiu, quan abans millor, i com que ho vam aconseguir amb força marge, vam dir, ostres, internament amb el grup ens plantegem aquest objectiu, però com una il·lusió, com un repte i no com una obligació, i al final, doncs, semblava que no, però s'ha acabat donant. Bé, jo crec que amb el Barça sempre s'ha d'anar a disfrutar, a jugar un partit com nosaltres sabem, i ja sortiran les coses.